Una vegada que hem seleccionat el disseny que volem editar, és important conèixer la barra de ferramentes de Canva per a poder utilitzar totes les seues funcionalitats. Aquesta barra es troba situada a l'esquerra de la pantalla i inclou les següents opcions. Disseny. Aquesta opció permet accedir a les diverses plantilles que es troben en la categoria del disseny que hem escollit, en aquest cas, presentació. Podem seleccionar la plantilla que millor s'adapte al que necessitem i editar qualsevol aspecte del disseny. Per defecte, el disseny seleccionat té diverses pàgines, per la qual cosa podem seleccionar una, diverses pàgines o totes per editar-les de forma simultània. També tenim l'opció d'afegir una nova pàgina en blanc o importar una pàgina d'altre projecte fet. A més, podem personalitzar aspectes com el fons, imatges, text, les icones, afegir línies, formes, entre altres. Això ens permet personalitzar el disseny al màxim per obtenir el resultat desitjat. Elements. En aquesta opció podrem enriquir el nostre disseny amb una àmplia varietat d'elements visuals, com ara icones, formes o imatges, que ens ajudaran a fer-lo més atractiu i informatiu. A més, podrem personalitzar els elements seleccionats a través de diferents opcions, com ara la mida, el color o la posició. La barra de cerca i les categories disponibles ens permeten trobar fàcilment els elements que necessitem, agrupats per temes, com tecnologia, naturalesa, esports, o buscar l'element concret. Putxats. A través d'aquesta opció podem afegir les nostres pròpies imatges, vídeos i àudios, tant des dels arxius com crear-ne un de nou a través de la càmera o gravador de vídeo incorporats a la plataforma. Text. Aquesta opció ens permet afegir textos al nostre disseny, canviant la font, la mida o el color, així com la seva posició i orientació. També es poden afegir efectes, com ombres o contorns, per destacar el text i fer-lo més atractiu. A més, es poden utilitzar diferents estils de text, com ara títols, subtítols, text normal o citacions, per donar una estructura clara i ordenada al disseny. Projectes. Amb aquesta opció podem accedir als nostres projectes anteriors i continuar treballant en ells o crear-ne de nous. És una opció molt útil si treballem en diversos projectes al mateix temps, ja que permet guardar-los i accedir fàcilment. Aplicacions. En aquesta opció podem connectar Canva amb altres aplicacions, com ara Dropbox o Google Drive, per accedir a les nostres imatges o altres arxius. Això facilita el procés de càrrega i gestió d'arxius des de la plataforma. Àudio i vídeo. Aquesta opció ens permet afegir música, efectes de so, vídeos o animacions d'un banc lliure.
Això és especialment útil per a presentacions o projectes que requereixen una narració visual més complexa. La funció de vídeo també permet afegir animacions o transicions a les diapositives. Per últim, trobem la ferramenta Fons. En aquesta opció podem triar el fons del nostre disseny, ja siga un color sòlid, una imatge o una textura. També podem personalitzar el fons amb gradient, que és una combinació de dos o més colors que es difuminen entre si, creant així un efecte visual més atractiu. A més, podem afegir capes al fons per crear un disseny més complex. Ara que ja sabem cadascuna de les opcions de la barra de ferramentes, ja podem començar a utilitzar Canva per crear els nostres propis dissenys.